4 reis participen en esta gala d'un carnaval que és també una font d'ingressos per a la ciutat. Carnaval és això, festa i diversió, però també és un important negoci. Boletes de color dorat. En les tendes de disfresses les vendes estos dies es disparen. El 80% del negoci quasi és el carnaval. Es gasta en tendes de tela, maquillatge i complements. També en tallers de costura i dissenyadors han de donar eixida a centenars d'encàrrecs vestits que poden arribar a costar 9.000 euros. Se poden arribar a fer fins a uns 4.000 trajes. Hi ha persona que ne fa pel carrer i ne fa uns 35, hasta 50. I enguany, a lo millor, ne puc portar 6 de diferents. Tot i això, cada dia es valora més la sostenibilitat. Reciclem plomes, pedres i ho gastem per 3 reines en 3 o 4 anys. Enguany s'espera rebre més de 100.000 visitants i això es notarà en bars, restaurants i hotels. Estem plens de fa un parell de setmanes. El dijous dels pijames me penso que me queda molt poquet de puesto ja. Les reserves hoteleres arriben fins a Penyíscola. L'Ajuntament vol fer un estudi d'impacte econòmic per augmentar el nombre d'associats que ajuden al finançament del Carnaval.